Hola amics, avui us vull fer reflexionar una mica. Tots sabem que els nens d'avui seran el futur de demà, serà qui gestionarà, qui governarà i qui canviarà el món. Però com volem que siguin aquests nens? Com a pares, què farem perquè aquests nens puguin desenvolupar-se totalment, puguin treure els seus talents, les seves habilitats? Com volem que sigui la nostra família? En quins valors ens ajudaran a guiar aquests nens i a fer que aquesta família o aquest projecte de vida que és la família sigui completa i sigui segura perquè aquests nens se sentin segurs i puguin desenvolupar-se al màxim de les seves possibilitats? Per això, primer, també ens hem de conèixer una mica nosaltres i hem d'establir una sèrie de normes o de pilars que serien aquests valors en els que volem que la nostra família funcioni. Doncs jo us proposo que si esteu interessats en això, vingueu i en parlem. Podem parlar de quina família volem basada en valors. Els valors són importants. Quan estem visquent els nostres valors és quan ens sentim bé. Per tant, us proposo això. Voleu tenir una vida valuosa i valorada? Si voleu, ens truqueu i en parlem.